El problema que tenim és que a dia d'avui el 50%, el 50, no, perdona, el 25% de la humanitat s'alimenta bàsicament d'arròs. El problema és que l'arròs no és un aliment complet i sobretot si tens una dieta que és bàsicament d'arròs en la infantesa, a l'arròs li falta vitamina A i es produeix per falta de desenvolupament de la retina el que es diu la ceguera seca o xeroftàlmia. I això és un problema molt greu en molts països del sud-est asiàtic. Se li va ocorrir fa 20 o quasi 30 anys que es podria modificar genèticament l'arròs per a que produïra vitamina A. Òbviament, això, i més tal i com estava l'enginyeria genètica fa 20 anys, és un projecte complicadíssim, perquè implica transformar en gens, implica regulació, implica que es produïsca prou quantitat i de fet les primeres versions funcionaven però produïen tan poca quantitat de vitamina A que no servien per res. Pues això per fi ja s'ha aconseguit, ja s'està sembrant i ja s'està distribuint i ja està autoritzat per al consum. Bueno, pues durant tots aquests 20 anys les organitzacions ecologistes han atacat camps experimentals, han dit que era mentira, han lluitat, però lo més greu és que no han fet res, però res, per a evitar que la gent que estava patint falta de vitamina A tinguera vitamina A, perquè ells diuen, no, és que els mangos tenen vitamina A, les pastanagues tenen vitamina A. Clar, i per què no la portes? Si tan fàcil és la solució, clar, ignoraven que països com Filipines, com Vietnam, ja han fet programes de distribució de vitamina A, però clar, la vacunació al nostre país ha funcionat molt bé, perquè som un país desenvolupat que tenim medis. Prova com estan els programes de vacunació a Àfrica o Àsia, que no tenen la infraestructura que tens tu. Pues comparar una campanya de suplementació de vitamina A, pues és que igual no és tan fàcil, però com saps que la gent té que menjar arròs, si tu li dones una llavor d'arròs que ja està enriquida en vitamina A, pues igual soluciones el problema. Bé, ja podeu escoltar aquesta segona part de l'entrevista a J.M. Mulet, promet, entre d'altres coses, doncs, parlar sobre la relació entre l'ecologisme més radical i el que és la implantació de l'arròs daurat en el sud-est asiàtic. També parlarem d'altres temes com són el que és l'agricultura biodinàmica, de la homeopatia, les plantes medicinals, el greenwashing, transgènics, neocolonialisme i de creixement i bé, també parlant doncs, dels sistemes de reciclatge, de retorn d'envasos, de les diferents energies i alternatives que hi ha, una vegada més. I bueno, és una entrevista, aquesta segona part, que ha estat molt distesa en el sentit que ha estat més una conversa, no? D'anar sortint diferents temes polèmics al llarg de tots aquests anys dintre del que és l'ecologisme més bel·ligerant, no? Bé, doncs, feta aquesta introducció, doncs us deixo amb aquesta segona part a l'entrevista de J.M. Mulet. Espero que us agradi i si teniu alguna reflexió, comentari o crítica a fer, ja sabeu que em podeu trobar, com sempre, a info@racodepensar.cat o al Twitter a rdepensar. Estem a la segona part d'aquesta entrevista amb J.M. Mulet i ens vam quedar amb el model Benidorm, que com em comentaves ara fa un moment, doncs és un model una mica contraintuitiu, no? Sí. El model Benidorm, que estic segur que molta gent que s'estigui escoltant ara s'estarà tirant les mans al cap, és un model que si tu mires el número d'emissions per persona i si tu mires la despesa que fa la persona, és a dir, la rentabilitat econòmica,
pues possiblement siga el tipus de turisme en què la relació cost-benefici i l'impacte ambiental és menor. Per què? Primera, perquè tots els serveis estan centralitzats. És a dir, una persona que va a Benidorm no necessita el cotxe. Pot fer transport públic si li fa falta, perquè com normalment van en grups, normalment tenen autocars i coses d'estes. No té que tindre el típic cotxe quan, per exemple, fas turisme d'aventura o turisme rural. I després un altre avantatge molt gran és, primer, es construeix en altura, la qual cosa vol dir que ocupes menys sol. I és un turisme que es manté durant tot l'any. És a dir, tots els serveis, totes les infraestructures les tens tot l'any ocupades. Ara compara-ho en un model de turisme rural, que has de ficar carreteres, has de ficar llum, has de ficar aigua, has de ficar internet. Només s'ocupa 2 o 3 mesos a l'any. Has de mantenir les infraestructures i com n'hi ha tan pocs serveis, doncs normalment una persona que fa turisme rural o que fa turisme d'aventura, normalment el que fa és estar en un cotxe cremant gasolina tot el dia, anant de poble en poble, per exemple. Entonces, quan tu tornes a casa i mires les emissions de carboni o el consum d'aigua que ha fet una persona, pues la persona de Benidorm ha tingut menys impacte ambiental. Sí, sí, realment és una idea contraintuitiva, com parlàvem, però un cop hi vas aprofundint, com has anat explicant, doncs es va veient més clar, no? També és que és una idea romàntica al final, perquè ens quedem amb el camp, amb el verd, amb la puresa de la naturalesa, no? Però, clar, és una cosa al final, és una visió superficial. A veure, el camp està molt bé, però el més respectuós per al camp és no tocar-lo. Quan més intervenció humana, menys podrà prosperar la biodiversitat. Sí, perquè això, ara em ve al cap, això de l'agricultura biodinàmica, que parlen tant últimament, que respectuós amb el medi ambient, també relacionat una mica amb el del cultiu de raïm per al vi, que no fan servir sulfats, pels conservants, no, del vi, tot això aniria lligat una mica... Bueno, el tema de l'agricultura biodinàmica és una marca registrada d'una empresa que es diu Demeter, que forma part del mateix entramat del Banc Triodos i de les escoles Waldorf i d'una marca de cosmètics naturals que es diu Veleda. L'agricultura biodinàmica es basa en unes idees d'un senyor que li diuen Rudolf Steiner, que era deixeble d'una senyora que li diuen Madame Blavatsky. Entonces, Madame Blavatsky va crear la teosofia, que era una escola filosòfica, mística, esotèrica, i este senyor va crear, per fer una mica la competència, l'antroposofia. I són unes idees d'agricultura que es va treure de la mànega, perquè este senyor ni era enginyer agrònom ni va fer cap tipus d'experimentació, que es basen en l'astrologia, en unes idees molt estranyes de mitologia cèltica i tal, i que això sí, ho va patentar i ho va registrar. Entonces, si tu vols fer agricultura biodinàmica, necessites una certificació que només fa una empresa que per cert la té en monopoli. Llavors, és això, vull dir, l'agricultura biodinàmica, doncs tu fiques banyes de vaca enterrades plenes de fem o fiques calaveres al llit del riu, no m'estic inventant res, és així. Però té menys impacte ambiental? No, perquè la producció és ridícula. No n'hi ha res que el diga que això siga més respectuós. I, ojo, tu mateix has dit que el vi biodinàmic no té sulfits. Ostres, disculpa, he dit sulfats, no? És sulfits, sí. Sí, sulfits, però sulfits, és que no és exactament així. Si tu mires la normativa, sí que permeten ficar-los. El que passa que el diuen que la idea és que fiques menys que en un vi normal. L'altra cosa és que després ho facis o no ho facis. Però sí, i l'agricultura ecològica és posterior a l'agricultura biodinàmica. Agarra algunes idees de la biodinàmica, que ja el dic, si les idees de l'agricultura biodinàmica estaven tretes de la mànega, doncs les de l'agricultura ecològica també. Es basa en que tot siga natural artificial
I això que dius dels sulfits, si tu mires el reglament permet gastar sulfits, gastar coure per al tractament de fongs a la vinya, etc. És curiós perquè tinc un amic que em defensava el que és el vi conreat de forma biodinàmica precisament perquè no hi havia sulfits i l'endemà doncs podia beure, bueno, el dia abans podia beure 3, 4, 5 copes de vi, l'endemà estava perfecte, no tenia mal de cap ni ressaca, i era perquè no hi havia sulfits. No sé si és com una autosuggestió, doncs, en aquest sentit, perquè de sulfits ni Bé, devia haver, des de nou, i fins a cert punt no sé si això provoca aquest mal de cap o seria l'alcohol que provocaria, al, vaja. al teu amic té bon fetge, és el que puc dir. Jo li recomanaria que fora la prova. Primera, jo li diria que mirara molt bé la botella de vi biodinàmic, sobretot si és un vi jove o un vi blanc, i que buscara on fica contiene sulfitos. I ojo que normalment va en lletra molt menuda, en un lateral de l'etiqueta, i moltes voltes ho fiquen en violeta sobre fondo negre, per a que només ho pugues veure al trasllum. Però possiblement es trobi alguna sorpresa en lo de contiene sulfitos. Ja m'hi fixaré jo també, doncs. Fixeu-vos perquè possiblement tingueu alguna sorpresa, perquè Ah. és que un vi sense sulfits, t'ha dit que un vi jove, no, normalment és al revés, és un vi que té que estar molt de temps quan li fiquen sulfits, crec recordar. Diria que sí. Bé, Sí, doncs ens hi fixarem, perquè sí, m'ho diuen contínuament i no li acabo de veure la lògica, però ara fija't, comentant-me a això... veure, crec que si són vins joves és quan no pots ficar sulfit perquè va estar poc de temps, però si el vi té que estar més temps, doncs no n'hi ha manera. Però n'hi ha una altra cosa interessant, el teu amic dia lo del mal de cap, a veure, el mal de cap després de l'alcohol és precisament per l'alcohol, per l'aldehid, per un producte, l'aldehid que es forma a partir de l'alcohol, que és prou tòxic i és el que causa tots els efectes de la ressaca. O sigui que no n'hi ha més, són faves comptades. Autosugestió, veig. Doncs mira, precisament també parlant que has parlat d'aquest certificat que necessita l'agricultura biodinàmica, hi ha aquests certificats verds que hi ha bastants productes que tenen aquest certificat. En concret, parles que em va agradar molt diguéssim, la història, les inversions fallides de les maderes nobles de la Sierra El Segura. Això tela, perquè jo me'n recordo d'això, ja tinc uns anys, i recordo que vaig estar temptat a fer-hi alguna inversió. Podries explicar una mica per sobre de què es tracta, això? A veure, anem a ficar una mica en context. Qualsevol vol cuidar el planeta, protegir el planeta. I, home, no crec que ningú amb dos dits de front estigui en contra de repoblar un bosc o de plantar arbres. Si damunt el diuen que gràcies a plantar arbres vas a guanyar diners, doncs home, es junta tot. Què millor inversió que protegir el medi ambient? Bueno, doncs això és la típica estafa, i de fet va ser una estafa, que és aprofitar el legítim interès de la gent per conservar el planeta, dir-li que damunt vol guanyar diners i acabar fent un pufo. L'estafa va consistir en un empresari que venia d'algun altre puf anterior que va muntar un congrés per tot lo gran en Barcelona, que va vindre Bandana Xiva, el de Greenpeace, Cristina Narbona i tal, dient que havia fet una inversió rodona en tu inverties en un arbre, dient que tu pagaves, aquest arbre es plantava, es cuidava i al cap de 20-30 anys es venia la madera, que era una madera per cert de luxe, i recuperaves la inversió en uns interessos que no el donava cap banc. I damunt, durant tot aquest temps, havies ajudat a protegir el medi ambient. I va haver molta gent que va deixar ahir els seus estalvis. Resultat, pues la gent va perdre els estalvis. Però clar, si gent molt important del món de l'ecologisme li havia dit que això era la inversió redona, pues com no creure-los. El problema és que el que havia fet, el diria que és una estafa piramidal, però no, ni siquiera va ser piramidal perquè ahir ningú va guanyar res.
Directament els arbres es van plantar, però no es van arribar a cuidar. I qualsevol enginyer forestal el dirà. Primera, una plantació d'arbres per a madera no és un bosc, és un cultiu. Com si plantes tarongers, com si plantes caquis, tal. Per què? Perquè si tu vols madera de primera qualitat, doncs l'arbre té que créixer recte, tens que evitar plagues, tens que tal, i això no és un bosc, tu no pots repoblar. La madera silvestre és d'arbres, la madera de moltíssima qualitat, la madera premium, són arbres de 100-200 anys. I la madera de molta qualitat cultivada doncs són plantacions específiques per això, que també és una inversió a llarg temps, però és que aquesta inversió mai es va fer. Curiosament, este senyor va aconseguir convèncer, per exemple, empreses grans com Volkswagen i tal, que van llançar campanyes dient que estaven compensant les seues emissions plantant arbres. Arbres que, ja el dic, mai van arribar a créixer. Esta que conta el llibre va ser la més famosa, però n'hi ha hagut moltes. Han hagut moltes i el problema és que s'han aprofitat de la bona voluntat de la gent per a furtar els seus estalvis. I derivat d'això també, potser no en un context tant d'ecologia o ecologisme, també tenim estafes i fakes com podien ser les derivades de l'homeopatia, els ecoproductes, no? Tots aquests gurus com Josep Pàmies o Teresa Forcades, aquí també hi fas referència. No sé si tens alguna diguéssim, denúncia per part seva per parlar, bueno, per dir la veritat de que realment aquestes coses no s'han demostrat que funcionin, no? A veure, jo personalment no, perquè jo sempre que he dit alguna cosa d'ells, sempre dic coses que eren veritat, sempre en suport documental, és a dir, jo puc dir que Teresa Forcades ha fet un curs de tapping i cobrava 120 euros per fer una tècnica que és com una espècie d'acupuntura en els dits, que no té cap sentit perquè jo el fique la direcció de l'anunci del curset que el donava a l'abadia de Montserrat. Jo puc dir de Pàmies que ha dit coses que no són certes perquè només tens que anar al seu Facebook i veuràs consells que dona. Altra cosa és que sí que n'hi ha gent, alguns amics meus, que han tingut problemes legals perquè una estratègia que fa esta gent és ficar-te demandes, encara que aquestes demandes no tinguen molt de recorregut, doncs ja tens que pagar un abogat, ja tens que tal, i clar, així pensen que m'han fet callar. Clar, per ficar-te una demanda té que haver alguna base, algun substracte. Si tu, per exemple, fas una valoració personal, si tu, per exemple, dius alguna cosa que no està ben tancada o ben aprovada documentalment, doncs igual per ell poden agarrar-se. Per exemple, Pàmies té una empresa que són Hortícoles Pàmies, que ell crec que oficialment ja no té cap vinculació, tot està a nom de la família i tal, però és una empresa que venia productes hortícoles i no era especialment ecològica, venia quasi tot menys ecològiques i tal. Ell ha fet molta promoció de moltes plantes màgiques, ell ha parlat d'unes propietats que no tenien, de fet ell va dir que tenia una herba que era la caputxina que feia créixer el monyo, ja veus que a ell no li ha funcionat. També dia que tenia curacions, també va fer dient que l'èbola era una malaltia curable i dia que tenia una planta que curava l'èbola i tal. El problema és que jo no diré mai que ell ven les plantes perquè realment ell dona una conferència, fora n'hi ha un tenderet que venen totes les herbes i fica per a càncer, per a tal, per a qual, però el tenderete realment no el fica ell, el fica una associació que es diu la Dolça Revolució, en la qual cosa jo no puc dir-te Pàmies ven herbes, jo diré Pàmies promociona o parla d'aquestes herbes. Sí. Clar. Però a mi em fa reflexionar sobre això i també en parles una part al teu llibre, no? Sobre el fet de la comunicació dels científics, o sigui, el saber comunicar, no? Perquè planteges tota aquesta gent que es veu molt clar, almenys d'alguna manera queda palès per lo que dius tu, que no són veritat les coses que diuen,
tenen una legió de seguidors que són és com actes de fe, no? I davant d'això veig que ens falta a la comunitat científica alguna arma més enllà del que tenim ara, perquè sembla que no acabem de fer una bona difusió, diguéssim, d'aquestes, diguéssim, de lo que és veritat i el que no, o el que és científicament demostrable i el que no, no? I en aquest sentit, com veus quines les millors maneres per poder arribar a tota la gent i intentar doncs, que aquesta gent que va amb la fe, que igual anar amb la fe doncs és impossible de fer-los entrar en raó, doncs dir-los, escolta, això aquí t'estan prenent el pèl, t'estan traient els diners i no serveix de res. A veure, contra les creences que tinga cada persona no es pot fer res. Quan una persona vol creure, creu. N'hi ha moltes religions al món. I el que diu una religió entra en contraposició amb el que diu una altra. Qui té la raó? Quina religió és la verdadera? O tu podries convertir en una persona que la seva religió no és la verdadera? Pues aquí tenim un problema, també, perquè amb els antivacunes és el mateix. Ja, exacte. Quan entres al nivell de creences, ahir no pots fer un debat racional. Ahir... I com ho fem, així? L'únic que pots fer és donar tota la informació i damunt n'hi ha un altre tema, que és el tema de la comunicació. Jo sí que és veritat que per xarxes socials soc... A veure, jo és que mai em prenc en sèrio res. I llavors en xarxes socials a voltes tinc un humor molt tàcit i tal, però perquè jo estic en les xarxes socials per dir el que m'apeteix, no estic per fer una labor social, no sóc una ONG, ni tinc cap faena, ni vaig de messies, entonces dic el que m'apeteix, però sí que és veritat que, i això ho sé perfectament, quan estàs discutint en un crèdul, el pitjor que pots fer és l'atac frontal. El pitjor que pots fer és dir-li que és una tonteria. Per què? Perquè farà que més s'enteste i més s'estanque en la seva postura. Perquè ells juguen en el tema de que són lo típic de les sectes. Tot el món està enganyant més nosaltres, que som com l'elit, som, diguem, la gent escollida. Per què funcionen tant aquestes sectes apocalíptiques? Perquè el missatge és molt bonic de creure. Tot el món va morir-se menys vosaltres que sou els escollits. Quin ha sigut el missatge que han donat els antivacunes durant aquest temps? Tots els que vos vacuneu vos han ficat un xip per a controlar-vos. No és un missatge molt semblant? Entonces, ahí no pots tindre una argumentació. La meva experiència és que l'únic que funciona és tractar de sembrar el dubte. Des de luego, a l'atac frontal, la reducció a l'absurd de dir això és que no té cap sentit, mai va funcionar, perquè això, diguem, fa reafirmar-lo en la seva creença de que són una minoria selecta i perseguida. Bueno, també amb els terraplanistes el mateix, també estava pensant, no? Quina manera tens per... Li ensenyes una foto d'un satèl·lit amb la planeta Terra i tampoc te buscaran alguna alternativa per també descartar que realment... Sí, no, i ells ja estan a un nivell que diuen que Austràlia no existeix, o sigui que a partir d'ahí... És complicat. Doncs, mira, i precisament ara estava pensant no sé si n'hi havíem parlat ara, perquè l'entrevista és llarga i vam fer la primera part, del greenwashing, no sé si en vam arribar a parlar, i de lo que és Greenpeace, no? Perquè Greenpeace, bueno, i d'altres, ara potser barrejo moltes coses, però hi ha les empreses d'alguna manera doncs, que busquen donar una etiqueta verda, com parlàvem abans amb els certificats verds, per vendre més, bàsicament, i no anar més enllà. I també doncs, Greenpeace, no sé si al final hi ha moltes accions que es queden amb un vernís estètic i que no van més enllà i també no deixa de ser una espècie de greenwashing, també. No sé si pots explicar una mica el que és greenwashing també per... Bàsicament, les seves accions, i això no és res que... És el que diuen ells. Ells el que fan és senyalar el problema. Bàsicament, posar la pancarta, fer la manifestació i, sobretot, tractar d'agafar espai mediàtic.
Per què? Pues perquè bàsicament ells el que s'interessa és espai mediàtic, propaganda i que més gent pagui la quota. Sí, i te sents bé, d'alguna manera, no? Fas una aportació a un grup ecologista que se suposa que està a favor del medi ambient, però després hi ha coses estranyes per aquí mig, És no? un greenwashing de consciència, però tu dius, quin problema han solucionat si l'únic que fan és ficar pancartes? I, de fet, l'únic que busquen és la denúncia pública. Però aporten alguna solució? Solucionen alguna cosa? Realment? I al final, tu compta que a voltes n'hi ha problemes que es podrien solucionar, però clar, no tenen tant d'impacte mediàtic, perquè ells el que busquen són causes que tinguin visibilitat. Els diners el que volen és visibilitat. Entonces, a voltes missatges que ajudarien al medi ambient, per exemple, el tema de l'energia nuclear, el tema dels transgènics, per exemple, dels transgènics no diuen res. Ara, durant tot això, durant tot aquest temps, la vacuna contra la Covid és transgènica i ens l'estem injectant. Pues clar, què ha sigut el millor que han pogut fer? Pues baixar un poquet en el tema dels transgènics no siga cosa que ens fem mal aquí. Sí, perquè hi va haver una època que se'n parlava molt dels transgènics. Ara sí, realment no en parlen. El problema és que no s'ha complit res de lo que ells predien. És una tecnologia que continua usant-se i entonces jo crec que l'estratègia que han fet és anem a callar-nos que encara ens farem mal. Sí. I precisament parlant de transgènics, què dir-li a la gent que creu que els transgènics són més sans i tenen més bon gust? Per exemple, com a argumentació, que en donen... perdó, els aliments no transgènics, volia dir, perdó. Pues els defensors del pues que un natural, aliment tindrà millor bon gust depenent de la varietat, depenent de com s'hagi cultivat, depenent de com s'hagi recol·lectat i com s'hagi conservat, però que sigui transgènic o no, tret de que tu facis un canvi que vagi específicament cap al sabor, en principi no té cap efecte. Igual que la gent que pensa que consumir ecològic és més sa, doncs no n'hi ha cap evidència que vagi en aquest sentit. Sí, perquè quan hi parles, jo he parlat diverses vegades amb gent que està, amics meus també, que estan a favor de menjar ecològic, entre cometes, ja podem dir, perquè al final m'acaben dient, bueno, però és més sa, perquè ja no els hi queden més arguments, i diu, més sa, perquè no té pesticides, però si en fan servir més, precisament, perquè... A veure, n'hi ha una cosa molt òbvia. Si tu el gastes 4 vegades més en uns tomàquets que en els convencionals, ja t'assegures tu que estan més bons i que són més sants. Entens el que vull dir, no? Perquè damunt que t'has gastat tant, ja. doncs, home... Bueno, t'has d'autosuggerir, no?, que són millors, encara que no ho siguin. És el que comentàvem. De fet, tinc recordo d'una imatge no sé si em diràs si és cert o no, però tinc una imatge que va sortir a Twitter fa uns anys d'unes pastanagues, diguéssim, originals, com eren abans o com eren abans d'haver-les anat modificant a mida d'anar canviant el cultiu al llarg dels milers d'anys, no? I eren unes pastanagues que no tenien res a veure amb les d'ara, petites, esquifides, amb un color lleig. No sé si això era un fake també, però deia, mireu, a mida que l'home ha anat seleccionant les millors varietats, tenim les pastanagues que tenim ara, no? Home, també és una manera de selecció genètica. Fotos d'aquest estil pots trobar per a qualsevol planta domèstica, qualsevol planta de cultiu. Per què? Perquè s'han anat bàsicament seleccionant per a que siguin més grans, més boniques i no es pareixen en res a l'espècie de partida. Home, n'hi ha una forma molt òbvia, que és comparar un llop en un chihuahua i són pràcticament la mateixa espècie. Doncs mira, no ho sabia, això. Sí, els gossos són llops domesticats. Pues la diferència que n'hi ha entre un llop i qualsevol espècie de gos és la diferència que pots trobar entre una planta domesticat i el seu antepassat silvestre.
Doncs mira, ara precisament que dius això, també en una part del llibre que parles de neocolonialisme, que també és molt interessant el que comentes, no? De que les organitzacions conservacionistes que busquen protegir, per exemple, l'orangutana a Indonèsia, europees, o sigui, conservacionistes europees, van a buscar la imatge, potser el que deies tu, no? L'orangutana a Indonèsia, protegim-lo, i aquí, en canvi, ens hem carregat el llop o l'os o el linx. Sí. I bé, Pues és el que, mira, contradictori. esta vesprada em preguntaven sobre el decreixement i una cosa molt òbvia. En ningú país pobre parlen de decreixement. Vull dir, deixar-los que creixen primer, no? Mm, Clar, tu parles de decreixement quan ja ho tens tot i mm, el que vols és que els altres no tinguin el que tens tu. Doncs pues això és el mateix. Curiosament, organitzacions europees diguent-li als indonesis que no cultiven palma per a protegir l'orangutan. A veure, aquí hem arrasat en tots els boscos per a fer llenya per a la revolució industrial del segle XIX. L'os es va desaparèixer del Pirineu per la caça deportiva. Des del punt de vista, quina autoritat moral tenim per dir-li a una altra gent el que té que fer quan nosaltres sabem fer el que ens dona la gana? està clar. I a part que ells el diran que ells tenen dret a conservar els seus recursos, però també tenen que donar de menjar a la seva gent. També tenen que fer el que nosaltres portem 2.000 anys fent. O és que els romans no tenien mines o no tallaven arbres. Mm. Mhm. També parles en algun moment de l'arròs daurat, em sembla que es diu, Mm. que també té relació una mica amb el que és l'alimentació en el sud-est asiàtic, no? Seria com a solució a la manca de vitamina A, diria que era. Sí. Sí, això ens ho pots explicar també una mica, perquè hi havia la polèmica un altre cop, no?, amb les associacions antitransgènics que deien Eh, que aquest arròs, doncs clar, era transgènic, per tant no a anava veure, bé. el problema que tenim és que a dia d'avui el 50%, el 50, no, perdona, el 25% de la humanitat s'alimenta bàsicament d'arròs. El problema és que l'arròs no és un aliment complet i sobretot si tens una dieta que és bàsicament d'arròs en la infantesa, l'arròs li falta vitamina A i es produeix per falta de desenvolupament de la retina el que es diu la ceguera seca o xeroftàlmia. I això és un problema molt greu en molts països del sud-est asiàtic. Mhm. Se li va ocorrir fa 20 o quasi 30 anys que es podria modificar genèticament l'arròs per a que produïra vitamina A. Òbviament, això, i més tal i com estava l'enginyeria genètica fa 20 anys, és un projecte complicadíssim, perquè implica transformar en gens, implica regulació, implica que es produïsca prou quantitat, i de fet les primeres versions funcionaven però produïen tan poca quantitat de vitamina A que no servien per res. Pues això per fi ja s'ha aconseguit, ja s'està sembrant i ja s'està distribuint i ja està autoritzat per al consum. Bueno, doncs durant tots aquests 20 anys les organitzacions ecologistes han atacat camps experimentals, han dit que era mentira, han lluitat, però el més greu és que no han fet res, però res, per a evitar que la gent que estava patint falta de vitamina A tinguera vitamina A, perquè ells diuen, no, és que els mangos tenen vitamina A, les pastanagues tenen vitamina A. Clar, i per què no la portes? Si tan fàcil és la solució, clar, ignoraven que països com Filipines, com Vietnam, ja han fet programes de distribució de vitamina A, però clar, la vacunació al nostre país ha funcionat molt bé, perquè som un país desenvolupat que tenim medis. Prova com estan els programes de vacunació a Àfrica o Àsia, que no tenen la infraestructura que tens tu. Pues comparar una campanya de suplementació de vitamina A, pues és que igual no és tan fàcil, però com saps que la gent té que menjar arròs, si tu li dones una llavor d'arròs que ja està enriquida en vitamina A, pues igual soluciones el problema. Sí, sí.
tan És el fàcil com tema. això i tan difícil per d'altres, no? A mi em Sí, que jo pregunto... quan t'he debatit amb algun ecologista que em deia és que l'arròs dorat no funciona i no fa falta per res perquè la pastanaga té vitamina A. Sempre li preguntava, i què esperes per portar-la? Per què no ho soluciones ja? Per què continuar? Perquè si és tan fàcil, què passa? Quan es queda un nen sec és perquè és tonto? I final del debat, no? Sí. Quan acabes preguntant. Clar, Bueno, de això... fet, s'han passat 20 anys dient que no funciona, que no funciona, que no funciona i a dia d'avui ja està autoritzat el seu consum i ja s'estan fent sembres comercials. Però, bueno, d'alguna manera acabes desmuntant el seu xiringuito, pel que veig, perquè jo em pregunto fins a quin punt, fins a cert punt, les organitzacions ambientalistes n'hi deuen haver que fan la seva funció noble, però me fa l'efecte que és més façana A veure, que realment que facin alguna cosa de profit, vaja. a veure, el problema de les organitzacions ambientalistes, i això ho conta en un llibre anterior, que és Transgénicos sin Miedo, és que al final ja s'han convertit en estructures molt grans i una estructura gran és complexa de mantenir. Si tu tens una organització molt gran, això vol dir que necessites gent treballant allí al 100%. Això vol dir que necessites pagar nòmines. I això vol dir que, clar, això requereix una font d'ingressos constant. Clar, en aquest moment el teu objectiu ja no és el de l'organització, sinó és el manteniment de la pròpia organització. I clar, entonces l'objectiu ja no és el medi ambient, sinó recaptar. Sí, mantenir-se com a organització, no? Al final, més enllà dels objectius que puguis tenir. I això, I també, jo tampoc ho conec massa, no? Però en la declaració de renda que pots posar una part que pots posar un 0,7%, diria, a l'Església, dedicar-lo als teus impostos o a les ONGs, clar, això és molt pervers també al final, perquè significa que l'Estat decideix a qui aporta aquests diners i per tant és una dependència total del ja, poder no, dels i a governs. part, Greenpeace és l'única que diu que només es sosté en les quotes dels socis, que no és del tot cert, perquè Greenpeace el problema és que té un enramat econòmic una mica complex. Té la ONG per un costat i una SL per un altre costat, que és la que recapta totes les donacions grans i rares. Però si tu mires, per exemple, Amigos de la Tierra, SEO BirdLife, WWF bueno, i Ecologistas en Acción, i les quotes dels socis cobreixen el 2% del pressupost o l'1% del pressupost. Tota la resta són o empreses privades o, bàsicament, perquè ara ja ni siquiera empreses privades, organismes públics. En la qual cosa dius, a veure, per què es diuen ONGs? Són organitzacions no governamentals. Sí, OGs serien ja, no? Sí. Sí. I clar, i aquesta empresa farà una campanya en contra d'un govern que li està donant el seu pressupost? De mossegar la mà que et dona de menjar, doncs més aviat no. Exacte. Entonces, com pot una empresa dir-se ONG i estar rebent fons públics per a cobrir el 98% del pressupost? Curiosament, durant molt de temps, la principal font eren l'obra social dels bancs i les caixes d'estalvis, que això ho dia jo i la gent s'enfadava molt amb mi, no? Que quan en tota l'època de la crisi hipotecària i dels desnonaments, pues Amigos de la Tierra i Ecologistas en Acción estaven rebent diners dels bancs. I jo dia, pues mira, quan t'embarquen la casa, somriu, estàs col·laborant amb Amigos de la Tierra. Això és una altra cosa que documentalment puc provar quan vulguis. Sí, perquè és molt, molt fort el que dius. No, però només n'hi ha que veure, ja ho tinc publicat al blog, tu mires la font de financiació d'Amigos de la Tierra i tenies tota l'obra social de totes les caixes d'estalvi i dels bancs. Déu-n'hi-do. Llavors el sistema en si d'organització sense ànim de lucre, la veritat, si no és una, diguéssim, petits
petites accions de petites organitzacions, sí, encara, perquè al final, petit o gran, si el fonament no està basat en una veritat científica, poc hi ha a fer, al final, no? A No veure, sé. el problema és que la veritat és prou capficada, testaruda. Si una cosa funciona, funciona. Sobre els transgènics, res de lo que han dit ha sigut veritat i, de fet, cada volta n'hi ha més i s'estan emprant més. Per què? Perquè funcionen. Si tu vols acabar amb els transgènics, no cal que fiques pancartes, no cal que ataques camps experimentals. En el moment en què un llauraor, un pagès, no li resulta rentable gastar transgènics, deixa de comprar la llavor i al dia següent ja s'ha acabat aquesta tecnologia. Per què no s'ha acabat? Pues perquè n'hi ha pagesos de molts països del món que compren aquestes llavors perquè li funcionen. Punt i final. Llavors, per Europa, a veure si m'aclarisses aquest fet. A Europa som lliures de transgènics però importem transgènics, productes transgènics de la resta del món, o És una m'equivoco? mica més complicat. Mm. En Europa n'hi ha una varietat autoritzada per a sembra, que és la Daxa o blat de moro o panís Mont 810, que es sembra principalment a Catalunya i Aragó, en tota Europa. Eixa és l'única que està autoritzada per a sembra perquè es va autoritzar antes de que tot el debat. Però, en canvi, estem important més de 100 varietats de daxa, de cotó, de colza, de soia i de remolatxa. I pues, pràcticament tot el cotó que circula a Europa és transgènic. El problema és que aquí no deixen sembrar-lo. És bastant curiós tot plegat i em fa pensar el que em dius del cotó per lligar una mica el tema de les alternatives a les bosses de plàstic, que em va sobtar molt tot plegat, perquè a veure, ens donen, en comptes de bosses de plàstic, ara solen donar bosses de cotó, i resulta que per una banda la majoria, com dius tu, són d'origen transgènic, i d'altra banda que a nivell alimentari no és la millor opció per conservar els aliments amb una bossa de cotó, no? A veure, una bolsa de cotó no és un envàs de qualitat alimentària. Per què? Pues perquè pot créixer fongs, pot créixer bacteris i pot contaminar els aliments. Tu no veuràs cap aliment empaquetat en cotó, mai. I el problema és que el cotó és molt car de produir, necessita molta olla, en la qual cosa, si tu fas el càlcul, per a compensar les emissions d'una bolsa de plàstic hauries de gastar la bolsa de cotó, crec que són unes 140 o 150 voltes, i rentar-la, perquè una bolsa de cotó pot contaminar-se. Clar, llavors tu dius que a nivell d'emissions és millor reutilitzar diverses vegades una bossa de plàstic, per exemple, com de fet jo ho faig a casa, agafo les bosses de plàstic del súper, les utilitzo per a escombraries, que pas anar amb bosses de cotó. També hi ha bosses com es diu, de blat, o de restes de vegetal? Sí, però són... A veure, n'hi ha unes bolses que aquí va ser Carrefour la pionera i ara sembla que volen que estan fetes amb midó, amb fècula de queridilla. Això és una burra. Primera, perquè estàs gastant un aliment per a produir bolses, i segona, perquè la part aprofitable de la fècula d'una queridilla crec que és el 8 o el 9% i la resta l'has de tirar. Això no ho expliquen, Sí, això ho explica el llibre en Ecologisme Real. Bueno, això ho expliques tu, però a nivell general... Entonces el diuen, són bolses biodegradables i compostables. Sí, és veritat, però és que has sembrat creïlles i en comptes de menjar-te-les has fet la bolsa, que té una manipulació, té una contaminació i tal. I el que mai es diu és que les bolses de plàstic es fan d'una fracció de petroli que no té cap altra utilitat, i que si li dones diverses vides, el problema és que gastaven moltes, però és que l'ideal seria gastar menys. O sigui, perdona, estàs dient que ja, independentment de que no es fabriquessin les bosses de plàstic, aquest derivat, aquest producte del petroli ja es generaria. O sigui, que el residu el tindrem igualment. El que passa és que ara l'aprofitem per fer bosses de plàstic.
No sé si ho he entès bé. Exacte. Clar. És dir, és un producte que no té cap altra utilitat i, de fet, només tens que veure el preu. Quan alguna cosa és molt barata, molt, molt barata, és perquè probablement la inversió de recursos que necessita és mínima. Sí. Clar. I llavors també, lligat a això, també em va sobtar allò del sistema de reciclatge, que jo creia molt en tornar a l'època de les fantes de vidre, de la meva època dels 80, de retornar l'envàs, que et tornessin els diners, no? Que es diu el sistema SDDR, em sembla que era, no? Sí. I tu el qüestiones, no? D'alguna manera El dius... qüestiona moltíssim, perquè, clar, el problema és que ja no vivim a l'Espanya de Cuéntame. Ara n'hi ha altres... Antigament, aquest sistema que es feia, sobretot, si us en recordeu, en les llimonees, Sí, sí, sí. en molts casos n'hi havia fàbriques locals, que ara ja no és el cas. Entonces, ese sistema a dia d'avui, en el volum de consum que tenim, que no és el consum que teníem fa 20 anys, ja no resulta. Ja no resulta perquè tens que crear una cadena d'anada, que és la de distribució, que ja existeix, però després tens que crear una cadena de tornada. Una cadena de tornada per a cada un dels productes. Després, n'hi ha un altre tema, i és que, clar, si tu el paguen al depòsit, pues, si es trenca la botella i tal, al final és un cost que assumeixes tu, no l'establiment i no el fabricant, que és el que està passant ara. I si tu mires els números de lo que costa sobretot el transport, que és el més car, i després el rentat i tal, és molt més barat fundir-les, tornar-les a fer noves i arreplegar-les totes juntes en el sistema que n'hi ha, que és un sistema de garantia estesa en el qual els gastos es comparteixen entre tots els fabricants. I després està la més òbvia. El sistema que volia implantar-se era un monopoli d'una única empresa que portava 2 anys fent generoses donacions a totes les empreses ecologistes per a que feren pressió per importar aquest sistema. És dir, el que teníem era un pufo. Perquè, ara ho dic des del desconeixement, perquè Ecoembes és un monopoli? No, Ecoembes és l'empresa que s'encarrega ara dels residus, que és la que més s'oposava a aquest sistema, que és la que implementa el sistema dels contenedors que tenim ara. Ecoembes és com un consorci de totes les empreses d'envasament. Que és un sistema que no és perfecte, però més o menys va fent. I si mires els números, pues al principi era un desastre, però com sol passar en aquests casos, cada volta va millor. El problema és que va vindre una empresa noruega que tenia un sistema que és l'SDDR en monopoli, per cert, que volia implantar-lo sí o sí. Aquest sistema implicava que cada supermercat farà una despesa en la màquina que eren uns 30.000 euros. Que després, tot a l'espai, el supermercat necessitava un espai per al almacenatge i després tota la càrrega econòmica recaïa en el consumidor, no com ara que recau a l'empresa. I aquesta empresa és la que va estar fent donacions a totes les organitzacions ecologistes i alguns polítics per a que feren pressió per a implantar aquest sistema. El problema és que va ser una cosa tan xapussera i tal que al final ningú l'ha implantat. I de fet, països on sí que s'havia implantat estan eliminant-lo, perquè sabeu que té més desavantatges que beneficis. Jo me quedaré amb l'època de Cuéntame també, perquè no, creia el que que sí era... que tenia que fer és que la gent sí que el que hi ha de fer és reciclar i separar les deixalles i el que va al contenedor groc, el que va al vidre i el que va al paper, perquè això funciona i a més està funcionant cada vegada millor. Aquí faré una puntualització perquè des del punt de vista, com parlàvem abans de comunicació, pel que veig en el meu entorn hi ha molta suspicàcia amb això del reciclatge, de que la gent o no li arriba la informació, com dius tu, que està funcionant molt bé,
o no s'ho creuen, o tornem a la fe, de dir, bueno, sí, això, per això et deia el monopoli, una mica, és monopoli, una màfia, no sé què, que això no funciona, que són 4 calés pels de sempre, bueno, al final són coses de que creences, no? Que si al final li poses números sobre, o sigui, negre sobre blanc, d'alguna manera, acabes demostrant que no és així, però tornem al tema de la fe, no? De dir, bueno, Al però final això alguna cosa hi haurà aquí. No, el que tens que fer és mirar els números. Per començar, la gent cada vegada està més conscienciada. Cada vegada separa més les deixalles i cada vegada n'hi ha més residus impropis, és a dir, que clava la cosa que no toca al contenedor que no toca perquè això dificulta el procés. I jo personalment, jo que separe els residus, doncs jo veig que la gent que fa el mateix. I cada vegada més, que abans no n'hi havia tanta consciència. Eixa és la primera. I segona, doncs que el mecanisme i el procés industrial cada volta està més treballat i cada volta es millora. S'hauran de fer visites, doncs, a aquests centres. No sé si se'n fan, perquè no tinc constància. Possiblement es facin. I si parles amb els números, veuràs que els números d'ara no tenen res que veure els de fa 10 o 20 anys. Doncs buscarem els números, mirarem de posar-los a la font aquí de dades del programa, i si qui vulgui consultar-los doncs tindrà aquesta informació també. Mira, volia entrar a la fase final, que també em va interessar molt el que és el fet de la política i l'ecologia i l'ecologisme, però abans d'això volia entrar ja directe al tema nuclear, que em sembla que ens el deixarem, si et sembla. A veure, jo seré directe. Energia nuclear, sí o no? Blanc o negre? Energia nuclear? Doncs pues mira, vaig a dir ni blanc ni negre, on faci falta. Si estigueres en Islàndia, doncs en Islàndia que tenen energia geotèrmica, igual no fa falta. Però aquí, a veure, el preu que estem pagant de l'electricitat és perquè el gas va molt car. Si traguérem l'energia nuclear, pues el percentatge d'energia que obtenim de la nuclear tindrien que cremar més gas. La llum seria més cara. De fet, si no haguérem fet la moratòria nuclear, tindríem uns dels sistemes més descarbonitzats d'Europa, com és el cas de França, que és una potència nuclear a la que nosaltres li comprem energia. Som dependents i, a més, paguem la llum més cara d'Europa, una de les més cares. Bueno, ja veus, quan el gas puja de preu, tremolem tots, com està passant-nos ara. És que no volem res, Al final, la solar perquè una cosa, l'eòlica perquè els ocells que passen, que no sé què, l'impacte paisatgístic nuclear, bueno, hi ha una sèrie d'inconvenients, evidentment, i la hidroelèctrica ja, no sé, perquè la va fer Franco, jo ja no sé, ja, que som el territori NIMBY per excel·lència, no? No en el meu pati de darrere. Sí, el problema és que, a veure, tot té un cost. El que n'hi ha que anar és fer un debat seriós i amb arguments científics. Però, per exemple, el millor exemple, Alemanya, tancant les nuclears, i què ha fet? Ficar-se a cremar carbó i gas. No es diu gaire, això, tampoc. No es difon gaire, vull dir. Que es va fer bombo i platillo que abandonava nuclears. Ara que ha de fer això que dius tu, es passa així de puntetes. N'hi ha una anècdota boníssima, boníssima. Greenpeace, que ja el dic que és una multinacional, doncs una de les fonts d'ingressos és que té una empresa d'energia en Alemanya, que es diu així, Greenpeace, i ven gas. Entonces, fer una promoció que venia gas biològic verd, que era biogàs. Bueno, doncs eixe biogàs tenia un 1% de gas d'origen vegetal i la resta, el 99%, era gas natural comprat a Rússia. Doncs ja em diràs quin gas més verd. Sí. Però això era perquè ho podien fer, això, perquè hi havia un mínim de gas, de biogàs, per sí, anomenar-lo així. No, a veure, per començar no crec que hi haga ninguna llei, com n'hi ha en els aliments, que el diga quin nom li pots ficar al gas. És a dir, tu saps que en un aliment
No pots dir que és pernil de Jabugo si no és de Jabugo, no pots dir que és vi de Rioja si no és de Rioja, però això passa en els aliments, no passa en el gas. El petroli no té denominació d'origen, no n'hi ha catadors de petroli, la qual cosa ells li diuen biogàs, biogàs power, i resulta que era directament una estafa, era gas russo que te l'estaven revenent més car perquè era de la marca Greenpeace. Un greenwashing tot arregla aquí, eh? I estafa, clar. I a part, parlant d'això que em dius, ara se m'ha anat alçant al cel, de, sí, d'aquestes companyies distribuïdores d'energia renovable, com podien ser la cooperativa Som Energia, o n'hi ha d'altres que ara no recordo, que també diuen que ofereixen electricitat d'origen renovable. Això és possible? Perquè realment és un mix, no? Realment el que ens arriba a les Veure, cases tu de el que t'arriba diferents és un energies? mix. Això té trampa, com tot. És dir, Mm. tu imagina que tens un pantà, un embassament d'aigua, i que t'arriba aigua de 3 rius diferents, i que un té molta qualitat i l'altre l'aigua pues, ja no és tan bona. I tu dius, jo vull que l'aigua siga d'este riu. Pues, home, en el moment que l'aigua està en aquest pantà, ja no pots saber d'on venia cada una, perquè estan totes mesclades. En l'electricitat passa exactament el mateix. És a dir, tu produeixes electricitat i la volques a la xarxa. I d'aquesta xarxa majoritària es distribueix als hogars. En aquesta xarxa es volca la nuclear, la de gas i la renovable. Què passa? Pues echa la llei, echa la trampa. Tu imagina que una empresa distribueix que el 10% de l'electricitat és renovable. Pues el que li fa és li pot otorgar aquest certificat al 10% dels clients. Però entens l'estupidesa, no? Yeah. Tu com saps si els electrons que t'arriben per la xarxa elèctrica han vingut d'un molí eòlic o d'una central nuclear? Pues, òbviament no pots anar preguntant-li a cada electró d'on ve. Ja. O sigui, la clau és que realment la mateixa distribuïdora es converteixi en productora d'energia i el 100% vingui d'energies de font renovable. Sí, però és que no n'hi ha cap que pugui garantir això, Clar, perquè és que evidentment, les fonts renovables teòricament. continuen sent minoritàries. Sí. Llavors, llavors ens queda d'alguna manera anar a buscar l'autoconsum, si volem ser més sostenibles, o tornem a la idea que, clar, després te'n vas a fora, ja al camp ja estàs sent menys sostenible perquè t'han d'arribar totes les infraestructures. Si l'autoconsum implica que visques en una casa unifamiliar, apartat de la civilització, i que per anar a comprar o anar a l'escola o anar a la feina necessites cotxe, no. Ja. No. Autoconsum. Podria un hospital mantindre's en autoconsum? No tinc la resposta ara mateix. Quants panels solars necessitaries per a mantindre un hospital o per a mantindre una escola? A veure, el tema... El problema és que de l'energia solar és més el que es parla que el que es produeix, perquè portem 40 anys parlant d'energia solar i el que es produeix continua sent ridícul. I ojo, que ara, per fi, fa uns anys, han començat a ser rentables. És a dir, a produir més energia que la que necessiten, però durant molt de temps un panel solar era més l'energia que necessitaves en fabricar-lo i en reciclar-lo que la que produïa al llarg de tota la seva vida. I continua tenint el problema que necessita molta superfície. En un edifici de vivendes no tens prou superfície per a posar panels solars i la capacitat d'emmagatzemament d'energia és molt limitada. Sí, ara per ara és així. Que l'autoconsum és complicadíssim. Això, si vius molt apartat de la civilització, igual. Lo millor és tindre una xarxa
efectiva i descarbonitzar. I com es descarbonitza? Doncs mira, el primer objectiu és tancar les centrals tèrmiques de carbó. Després les de gas. I quan ja tenim solucionat això, ja si vols parlem de les nuclears. Bé, després ja tens tota l'opinió pública a sobre i manifestacions pel carrer, que precisament, per lligar una mica en la part final, parlem de política, perquè me dius, hem de tancar centrals de tèrmiques, de carbó, i d'alguna manera en el llibre fas la reflexió, és d'esquerres ser ecologista? I veiem que em sembla fins als anys 60 per l'època del maig de 68, diria que prèviament això era patrimoni de la dreta o del conservadorisme, no? De ser ecologista, bueno, ecologista en aquell moment suposo que no es devien dir així, serien conservacionistes d'alguna manera, no? Ens ho pots explicar, això? Quin és l'origen de l'ambientalisme? És molt fàcil. En la panxa buida ningú es preocupa del medi ambient. Cert. Tu penses, no sé, quan la revolució soviètica, que Rússia, els camperols es morien de fam. Tu penses que quan estaven assaltant el Palau d'Hivern o quan estaven prenent el Kremlin, estaven dient anem a salvar a l'oso pardo? És que és molt obvi. Ja veient la imatge ja un es posa a riure, però clar, tenim els partits ecosocialistes, no?, de tradició d'esquerra dels últims anys que entren en contradicció una mica, no? És dir, quan tenies una desigualtat social extrema, una mortalitat infantil, fam, unes condicions a la fàbrica, diste Oliver Twist, de Charles Dickens, si sabràs el que era el treball infantil. Tu penses que aquesta gent estava preocupada per salvar el lince ibérico? Sí, ja només dient-ho ja un es posa a riure, és el que comentàvem. A veure, i si no em creuen, que es diguen l'obra sencera de Marx, d'Engels, de Bakunin, i que en diguen on parlaven del medi ambient i on parlaven de l'ecologisme. A veure si ho troben, perquè jo no ho he trobat. Què passa? Qui es preocupava de la natura, qui es preocupava de mantenir els camps i el bosc i tal? Doncs home, la gent que no tenia fam. I per cert, de qui era la propietat dels camps, dels boscs, de la natura i qui es dedicava a la caça i volia mantenir els animals per poder seguir caçant? Pues home, cuando el bosque se quema, algo suyo se quema, señor conde. Això és un xiste del peric. Sí, només cal veure la sèrie The Crown, no?, per veure tots els terrenys que tenen la família real britànica, no? És tot molt maco, tot molt conservat. Però tot d'ells. Tot d'ells, sí. Entonces, la primera gent que es va preocupar en conservar la natura era la gent que la natura era la seva propietat, van ser la noblesa, gent que efectivament no passava fam. I sobretot tenien un interès molt obvi i era perquè la burgesia industrial urbana de les ciutats necessitava molta fusta per a les màquines de vapor i necessitava molt de carbó. Entonces, ells volien protegir els seus privilegis. Bàsicament, això és l'origen de l'ecologisme. I després, qui va ser el primer govern que va impulsar lleis ecologistes? El Tercer Reich de Hitler. Perquè formava part del seu ideari la protecció de la terra, perquè ells diuen que un poble estava arrelat a la terra i n'hi havia un moviment que era la Blut am Boden del filòsof Martin Heidegger, que molts dels principis són els que després van donar lloc als partits ecologistes. I n'hi havia una societat que era la Naturschutzgebiet, que era la primera societat ecologista que el 60% dels seus membres eren del partit nazi. No es promou gaire, tot això, aquesta història de l'ecologisme. No, però, a veure, és una història que no he descobert jo. Si uno busca, n'hi ha prou llibres i n'hi ha prou informació que la documenta. És que no... Però difusió se'n fa poca. En el bon sentit, vull dir, de dir... Bé, és el que tenim, la història és aquesta, no? I n'hi ha alguns episodis del Partit Verd, el Partit Verd li ho perdonem tot, però el Partit Verd alemà, que, home, no és casualitat que si el primer partit ecologista va ser el partit nazi,
el Partit Verd alemà sigui el partit més fort d'Europa, perquè és que va haver un trasbassament als anys 50-60. El Partit Verd alemà, en el programa electoral dels anys 80, una de les coses que promulgava era la despenalització de la pederàstia. Clar, això ho dius i la gent s'enfada, però escolta, que estàs llibres d'història. Però que té a veure una cosa amb l'altra, no? També. Pues formava part del seu ideari. Dins de tal, clar, ara el tires les mans al cap. Però en aquella època dient que... A veure, n'hi ha que posar-ho en context. Era l'època de l'amor libre. Era l'època de sectes con los niños de Dios, que es va veure que eren una organització dedicada a la prostitució infantil. Entonces, diguen que volien mantenir aquests valors i volien que aquests valors formaren part de l'Europa Unida. Per cert, mos va entrar al trellat. I també em fa pensar, tornant a l'esquerra i a l'ecologisme, aquest abraçar l'ambientalisme de l'esquerra, no trobes que és una mica directament lligat a la crisi d'ideologia dels últims anys, que com també s'aplica, diguéssim, a les diferències de gènere, al Black Lives Matter, que estan molt bé i són molt lloables, aquestes idees també, però s'allunyen dels fonaments de l'esquerra tradicional, no? A mi em sembla que també abraçar l'ecologisme d'alguna manera forma part d'aquesta... És una opinió molt personal, però forma part d'aquesta renovació perquè hi ha com una crisi en aquest sentit, no? A veure, el problema és que tenim una esquerra de saló. Tenim una esquerra i en molts casos som fills de pares rics. I entonces, clar, quan tu eres un fill de pare ric, pots dir que, pues això, que n'hi ha que protegir el medi ambient, que n'hi ha que tancar les nuclears, perquè, a veure, al fin de comptes, tu tens la nevera plena a ta casa. És dir, tenim una esquerra una mica de butaca. I neocolonialista, parlant de què han de fer els altres països, a nivell europeu, parlant, i, bueno, occidental. Després vas a la Unió Europea, que jo he anat diverses voltes, i veus que n'hi ha propostes per a que no es desenvolupi la biotecnologia en Àfrica. I dius, però escolta, els africans ja faran el que vulguin ells, no? O que n'hi ha ONGs que amb pressupost públic se'n van a Sud-amèrica a muntar tallers d'agricultura biodinàmica i a dir-los que no poden gastar transgènics. I dius, escolta, ells gastaran el que es dona la gana. Tens que anar tu a dir el que tenen que fer? Sí, em porta una mica a la mentalitat també de les ONGs, també d'anar... Anem a fer una gran caravana fins a aquell país per ensenyar-los el que han de fer. Tot és una espècie de neocolonialisme, no? No, a veure, sobre el tema del neocolonialisme en Àfrica s'han escrit llibres molt bons i és veritat. Primera, que les ONGs que si tu calcules tots els diners que s'han invertit en ajuda a Àfrica i en solidaritat a Àfrica, doncs tindries el PIB d'un país. El problema hauria d'estar solucionat. Què ha passat? Per començar, la majoria d'aquests diners mai han arribat a Àfrica. S'han gastat en oficines, sous, viatges, allotjament dels propis cooperants. Aquesta és la primera. És a dir, que gran part d'aquests diners realment s'ho queden els cooperants. Segona, què fas allí? Per exemple, tu fas una donació de menjar o arreplegues roba i la portes a Àfrica, ¿vale? I la regales. ¿Vale? I entonces la persona, l'agricultor que vol vendre la seva collita i té un mercat i la ven al mercat i tu eres l'ONG i estàs al costat regalant el menjar, òbviament ningú va comprar-te. Com crees una economia? Desenvolupant a la gent del mateix país, no? I que ells mateixos es puguin valdre per si mateixos, d'alguna manera. No, però a veure, n'hi ha que crear un sistema econòmic per a que un país prospere. Si tu portes menjar a la gent i el dones de franc, pues la gent igual pensa que si tu vas a continuar portant ja no cal res més. No hi ha incentius. Per a què vaig a cultivar?
si ja m'ho regalen. Sí, sí. La veritat, l'Occident ha fet molt de mal en aquest sentit. I Bueno, això, han a veure, protegit el seu això jo dic que xiringuito, ja el no nostre, passa. vai. Ja no passa perquè s'han donat compte. Bueno, i després faltava veure que aquesta ajuda realment arribara, perquè moltes voltes se la quedaven, hi havia molta corrupció i se la quedaven 4. Sí, sí. I amb col·laboració amb governs occidentals i governs corruptes de l'Àfrica, entre uns i altres, ho anaven quedant. Sí, sí. Doncs, mira, parlant també de llibres que me dius que n'hi ha uns quants, ens en podries recomanar alguns així relacionats ja no només amb el neocolonialisme, sinó amb alguns que puguis trobar interessant per complementar tot el que hem estat parlant una mica? N'hi ha un clàssic de Gustau Nerín, que és Blanc bo busca negre pobre, està en català, per cert, i que parla de tots de totes les errades de les ONGs i de tots els problemes que ha tingut la cooperació en Àfrica. De fet, el títol és boníssim. Blanc bo busca negre pobre. Totalment, sí, sí. És un llibre que jo crec que és prou fàcil de trobar. Doncs ho tindrem en compte, ho posarem també a les notes del programa. Ja per acabar, Jotema, creus que aconseguirem un ecologisme real, com dius en el llibre de l'ajut de la ciència, o sempre hi haurà aquest punt d'ecologisme de saló, podríem dir-ho, o de vernís, però que no va més enllà, o conviuran un amb l'altre? M'agrada ser optimista. Sí que és veritat que han perdut moltes oportunitats, com per exemple el tema AstraZeneca, en Europa, però no en la resta del món, en la qual cosa l'agricultura europea ara està 20 anys per darrere de la dels Estats Units o de la de Sud-amèrica, però a la llarga la cosa triomfa. A veure, en Europa també les organitzacions ecologistes han sigut antinuclears, però França i Finlàndia continuen sent dos potències nuclears i no han pogut en això. Ara mateix veiem que n'hi ha grups antivacunes i n'hi ha gent que està refusant vacunar-se, però si tu mires, el 95% de la gent s'ha vacunat quan li tocava. Entonces, jo crec que hi haurà un percentatge de gent peculiar, però jo crec que a la llarga la veritat s'imposa. I, home, qualsevol avançament científic ha tingut sempre oposició. Quan es van electrificar les ciutats, n'hi havia gent que deia que això era una forma d'extendre enfermetats. En els trens, la gent deia que n'hi havia la locura del tren. No n'hi ha més. Sí, sí, sí. Ens hem de forçar a ser positius i optimistes, perquè no hi ha més. Llavors, doncs, recomanar totalment el teu llibre, l'últim llibre, que n'has escrit uns quants, en aquest cas Ecologismo Real, todo lo que la ciencia dice que puedes hacer para conservar el planeta, los ecologistas no te dirán nunca. I em quedo, ja no és una frase, m'agrada molt el teu tuit, ja sé que no és del llibre, però el vull tornar a remarcar per acabar l'entrevista perquè és una cosa per pensar-hi. El teu tuit dient, si piensas que la solución para la energía es el autoconsumo, para la alimentación los huertos urbanos y para la salud las terapias naturales, enhorabuena, acabes de descobrir l'edat mèdia. Em sembla molt bo aquest tuit. Sí, això és molt veritat, perquè moltes voltes el presenten com la gran solució ecològica, no sé, una nòria d'aigua que produeix electricitat, o un sistema de cultiu que estava abandonat des de feia més de 200 anys perquè era molt poc eficient. I aquestes coses de tant en tant te les trobes. Doncs bé, per part meva, acabant fent aquesta reflexió, agrair-te un cop més que haguem pogut fer una entrevista tan llarga, partit en dues parts, i res, properament ja penjarem l'entrevista i espero que tingui èxit perquè crec que està molt bé tant el llibre com tot el que hem arribat a parlar aquí. Moltes gràcies, Jotema. A tu. I res, jo comentar que això és el racó de pensar, el podcast d'entrevistes multidisciplinars, i em podeu trobar en el mail info@racodepensar.cat
o a Twitter R de Pensar. Jotema, si pots també fer publicitat del teu compte de Twitter per qui vulgui rebatre els teus arguments científics. El meu compte de Twitter és @jmmulet i puc dir que soc prou actiu. També tinc un compte d'Instagram que és també @jmmulet i una pàgina de Facebook, però bueno, més sol manejar més per Twitter. D'acord, doncs res, agrair-te un cop més i ens anem llegint. Gràcies. Vinga, fins la propera.